Els nens i nenes que tinc al meu voltant estan gaudint del Campus Zona Bàsquet 2019. Aquesta cinquena edició del Campus Zona Bàsquet es fa amb la col·laboració de Bàsquet Lona per apropar els nens i nenes de la ciutat al millor casal de bàsquet aquí, a Barcelona. El Campus Zona Bàsquet és un espai de bàsquet 100% que busca la qualitat, l'aprenentatge i la tecnificació d'aquesta disciplina esportiva. Ho fa a través d'exercicis específics, jocs, visualitzacions de vídeos, partits i fins i tot una fitxa d'informe final individualitzada. El Campus Zona Bàsquet se celebra del 15 al 18 d'abril coincidint amb els dies de descans escolars de Setmana Santa, al CEM La Marbella, de 9 a 5, amb servei d'acollida gratuït i menjador. Una vegada més, el Campus Zona Bàsquet és solidari. Els beneficis recaptats a través de la inscripció són per ADIA, l'ONG del Consell, que treballa en projectes de nutrició infantil a la regió del Tigray, Etiòpia.